La teva espatlla, càlida i ferma, sosté el meu rostre, que adora poder sentir la teva presència. No necessito més, solsment que estiguis ahí per mi, refugiats entre les ombres perquè ningú ens vegi. Tot és igual, que se'n vagi a la merda la gent, solsment necessito el teu mirar i perdre'm en ell per sempre. Prenc aire profundament, puc sentir el teu olor, barreja de sol i gespa, joventut i dolor. Prefereixo estar a les fosques i en silenci que no tenir-te al meu costat, amor meu. És l'agonia extrema per la que estem passant a dia d'avui. És tan fàcil fer cas a l'orgull, deixar-se portar per l'ego i deixar-se consumir, que quan te n'adones d'allò ja és massa tard i solsment et queda fugir. Els pensaments s'agolpen a la meva ment i no em deixen dormir. Maleït sigui aquell moment en què et vaig deixar sortir. Covarda, distant i ferida, no vull deixar-te de costat encara. Tan sols vull que els teus petons anhelar. I encara que potser mai pugui saborejar-los, qui sap, potser els estels confabulin i permeteixin els fats ajudar.